En esta llengüeta parlarem de les conjugacions verbals. Segons com acaba l'infinitiu, trobem 3 models de conjugació dels verbs, els models dels quals són cantar per a la primera, batre per a la segona i servir i sentir per a la tercera. En la primera conjugació hi ha els verbs acabats en ar com cantar. Jo cante, tu cantes, ell canta. La segona conjugació són els verbs que en infinitiu acaben en en re o amb les dues opcions, com ara tenir, tindre, venir, vindre i els seus derivats. També són de la segona conjugació verbs com espremer i combatre. Voulez-vous exprimer la ratatouille, s'il vous plaît? La tercera conjugació la formen els verbs que en infinitiu acaben en ir. I dins de la tercera conjugació distingim dos formes, els verbs purs i els verbs incoatius. Què? Incoatius. El verb servir és un verb incoatiu, que jo servisca, que tu servisques, que això servisca per a vacilar. Mentre que el verb sentir és un verb pur, que jo senta, que tu sentes, i no que jo sentisca ni que jo senca. Que sí, que ja me'n vaig, però només fins a la pròxima llengüeta. Salut!